El temporal Filomena va donar lloc a nevades en cotes molt baixes, deixant el paisatge completament blanc a llocs poc habituals. Un exemple és el Castell de Montcortès, a la comarca de la Segarra, situat a 470 metres per sobre del nivell del mar. De fet, tota la plana de Lleida va quedar completament blanca durant uns dies. Dins el mateix municipi de Plans de Sió, i pràcticament al davant, es troba el Castell d'Aranyó, documentat ja al segle XIV, i que al XVI es van fer obres per convertir-se en un castell residència. Sobre un turó de la mateixa vall del riu Sió es troba el poble emmurallat de Montfalcó, documentat al segle XI, amb un mur perimetral de forma ovalada i d'uns 8 metres d'alçada que encercla perfectament totes les cases.